Valencianes i valencians, gràcies per deixar-me entrar a la vostra casa ara que la família, els amics i l'esperança centren la nostra atenció. I és bo que siga així i que el Nadal ens ajude a retrobar-nos amb allò que de veritat importa en la vida, com ho és no oblidar mai aquells que per malaltia, soledat o dificultats pitjor ho estan passant. Però permeteu-me que com a president de la Generalitat vos dirigisca unes paraules des d'este lloc emblemàtic, la Vall de Cabriel, que la UNESCO enguany ha declarat reserva de la biosfera. Si 2018 va suposar l'impuls del moviment feminista, este 2019 serà recordat com l'any de la consciència pel planeta. L'any en què els joves ens han marcat el camí de la resposta a l'emergència climàtica. Per això estic ací, per a significar la lleialtat dels valencians amb la nostra terra. Els 17 objectius de desenvolupament sostenible que estableixen les Nacions Unides han de ser la nostra guia, una constitució global d'obligat compliment, un nou contracte social de la humanitat per la superació de les desigualtats, pel treball decent i per la biodiversitat protegida. Ara, per a complir l'Agenda 2030 necessitem caminar junts, tots a una veu, perquè la vida és prendre partit. No podem perdre més temps. Les excuses s'han acabat. Com negar l'evidència? Com ser insolidaris amb les noves generacions sabent tot allò que està passant? Hem de combatre ja l'emergència climàtica. Hem de propiciar una transició justa que no deixi els més vulnerables com a víctimes de la defensa del planeta, com ja va passar en les reconversions industrials. Hem de conjugar el dret al treball amb el deure de conservar la natura, perquè no estan renyits, ni negacionisme ni maximalisme. Esta transformació social ha començat i ha de ser imparable. Més encara, quan la Comunitat Valenciana es troba a la zona zero del canvi climàtic, junt al cor del Mediterrani, on hi ha més risc d'inundacions, més risc de sequeres o d'ones de calor. No podem acceptar que es deterioren l'aigua i la fauna de l'Albufera. No podem consentir la pèrdua de diversitat submarina a la illa de Tabarca. No podem tolerar que el dèficit hídric amenaci la flora del Penyagolosa, propietat ja dels valencians des de fa un any. Per això hem de reaccionar i per això propose que la Generalitat impulse en 2020 un New Green Deal valencià, un gran pacte verd valencià, que ens impliqui a totes i a tots, un acord transversal que incloga el Pacte dels Boscos, la Llei de Transició Energètica o l'Estratègia Valenciana per la Biodiversitat. Perquè la sostenibilitat no és una opció, és la resposta intel·ligent i és més, és una obligació moral. Però també m'adrece a vostès des d'ací per una altra raó. Vull acomiadar l'any des del punt més occidental de la Comunitat Valenciana, un lloc que ocupa una de les perifèries al nostre mapa. Miren, en este año que dejamos atrás, sentimos la desgracia con las inundaciones sufridas en la Vega Baja. Aquel hecho tan doloroso por las pérdidas humanas y materiales, ha tenido una respuesta responsable de las instituciones y una reacción solidaria de toda la sociedad. Eso me hizo reflexionar sobre una de las prioridades de la Generalitat, de las prioridades de este gobierno, cohesionar la Comunitat Valenciana. Cohesión social, cohesión territorial. Respetar las singularidades de cada comarca, de cada provincia, unir desde la diversidad. Sin uniformizaciones que empobrecen, sin prejuicios, sin centralismos. Es hora de que las distancias mentales se acorten. Es hora
de que las distancias geográficas pierdan importància. Faig meua una idea meravellosa del Papa Francisco, quan diu: hay que ir a la periferia, ser los primeros en movernos hacia nuestros hermanos, sobre todo hacia los que están más lejos, aquellos que están olvidados. Perifèries socials i perifèries territorials. Si els valencians no volem ser discriminats en el conjunt d'Espanya, no podem permetre que cap territori de la comunitat se senta agreujat. Per això, entre altres accions, pense convocar en el primer trimestre de l'any una cimera dels representants dels territoris perifèrics que reunisca a les 15 comarques i als 62 municipis valencians que estan fent frontera amb altres comunitats veïnes. Són els llocs més allunyats de València i del Palau de la Generalitat i molts d'ells estan afectats pel despoblament, com esta aldea de Casas del Río, ací a Requena, de 25 habitants. Vull escoltar les seues reivindicacions. Vull que millorem la nostra cohesió, una cohesió territorial que des d'esta nit avança de sud a nord de la Comunitat Valenciana, amb una fita històrica, l'alliberament de l'AP7. Entre Alacant i Tarragona ja no es pagarà peatge. Després de mig segle ja no es pagarà peatge. Això també és el que necessita Espanya, més cohesió. Com molts de vostès, jo també crec que s'ha parlat massa de Catalunya en els darrers anys. És hora de que Espanya afronte tots els reptes que té per fer més viable un projecte junts, en comú. I ho ha de fer des del respecte a la seva diversitat, des de la defensa de la igualtat de les persones. Estos dies esperem la conformació del nou govern d'Espanya. Volem un govern sòlid, que propiciï un marc d'estabilitat com ara ha fet ací la Generalitat, ací a la Comunitat Valenciana. Som l'única comunitat autònoma peninsular que ha aprovat per 5è any consecutiu en temps i forma els seus pressupostos. Necessitem i exigim un nou govern que atenga totes les problemàtiques territorials i socials, sense privilegis, sense discriminacions. La Comunitat Valenciana porta massa anys sense trobar resposta d'allò que és fonamental per a nosaltres, un finançament just. És senzill, tan sols demanem igualtat i justícia amb lleialtat, amb fermesa i amb sentit de la història. És el moment valencià. Espanya ha de ser justa amb els valencians. Per al nou any, el nostre gran objectiu continua sent crear llocs de treball. Des de juny de 2015 som la segona comunitat autònoma on més s'ha reduït l'atur. A més, el número d'afiliats a la Seguretat Social ha pujat en més de 300.000 persones, molt per damunt de la mitjana espanyola. Eixa és la prioritat del Consell, la pedra angular de les nostres polítiques, treball i justícia social. Amb una sanitat pública eficient i moderna, amb una educació de valors innovadora, amb uns serveis socials inclusius i garantia d'humanitat. Abans d'acabar en estos temps propicis a la reflexió, voldria destacar alguns valors que cada dia aprenc de molts de vosaltres, de molts de vostès. Perquè, com ja va escriure el rei Jaume, en la humilitat s'acaba tot. Admire la solidaritat de qui fa voluntariat sense esperar res a canvi. L'esforç dels migrants que s'obrin pas com a nous valencians. I el coratge del moviment feminista, perquè tots i totes hem de defendre la igualtat i combatre la violència de gènere. No, diguem no a la violència masclista, alt i clar. 131 dones assassinades des de 2003. Més de 84.000 valencianes vigilades pels cossos policials. Són xifres intolerables. Tantes dones assassinades, agredides, violades,
tantes dones amenaçades, atemorides, discriminades. Eixe és avui el principal problema de la societat i tots i totes hem de contribuir a solucionar-lo, sense mirar cap a un altre costat, sense vacil·lacions. Cal excloure els relativistes i la seva indignitat moral. També admire la valentia dels emprenedors que creen ocupació, la força de les dones i de les persones que lluiten contra una malaltia i la implicació personal de tantes professores, cuidadores socials o professionals de la sanitat. Per últim, també admire el sacrifici de la gent major, que ajuda a la seva família, l'abnegació dels llauradors que no abandonen la terra a pesar de les injustícies, o l'harmonia de les bandes de música. Ens queda molt per aprendre junts i molt per fer junts, perquè després d'haver participat en més de 2.500 actes oficials en el conjunt de la comunitat, no he perdut mai la perspectiva de saber que el nostre motor són els 5 milions de persones que cada dia posen en peu el país dels valencians. Ahí està la major força d'esta terra, en la gent anònima i desconeguda, tantes voltes oblidada. Tots som, com deia Vicent Andrés Estellés, un entre tants. Valencianes i valencians, cuidem la nostra terra, cuidem de la nostra gent, amb humilitat, amb estima, amb passió. Que l'any que comença els ajude en el seu projecte lliure de vida. A vostè, a les seves famílies. Bon any i bona sort.